Hola, molt bona vesprada. Comencem l'últim magazín d'este mes d'abril, perquè avui és dia 30. Per cert, demà és festivitat, 1 de maig, i aquesta nit de demà divendres es recorde que a les 10 de la nit podran reviure la edició de l'any passat, del 2019, del Festival de Poesia d'Oliva, la Poefesta. L'edició d'enguany, ja saben que estava prevista per la setmana passada, però a causa d'esta situació, de la pandèmia del coronavirus, de l'estat d'alarma, s'ha retrasat fins a octubre. Doncs bé, i fins que arriba aquest moment, demà a les 10 de la nit, en Telesafor, i també per streaming, en la web telesafor.com, podrem reviure aquests moments en el directe de la Poefesta de l'any passat, del 2019. Però bé, entrem en matèria, els continguts d'avui. Avui ens proposem parlar sobre la figura del beat Andreu Ibernon, molt estimat i venerat així a la ciutat de Gandia. El passat cap de setmana, diumenge, s'havia d'haver celebrat la seva festivitat gran amb la seva corresponent processó. Tampoc ha pogut ser, han hagut novenes, i el cap de setmana anterior, el 18 d'abril, es varem oferir en directe la missa que tenia lloc en l'església de Sant Roc. Avui parlem del beat Andreu Ibernon amb Jesús Montolío, que és el president de l'associació creada al voltant del beat Andreu Ibernon. Però primer, anem a escoltar, donem pas al nostre company Enrique Bodí, perquè entrevista a la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, per a parlar de l'ampliació d'ajudes que va rebre la comarca de la Safor per a fer front, per a lluitar contra el coronavirus. Escoltem. Continuem en el magazín i contem a l'altre costat ja en Maria Josep Amigó, ja és vicepresidenta de la Diputació de València, i agraïm, com no, que estigui així en nosaltres. Maria Josep, bona vesprada i gràcies per atendre-nos. Hola, molt bona vesprada. Què tal? Com esteu? Maria Josep, la pregunta, la primera, és obligada, evidentment. La vicepresidenta, com està passant aquests dies de confinament? Bé, pues la veritat és que estem passant-los molt millor del que pensaven en un moment quan es va decretar l'estat d'alarma el dia 14 de març. Pensaven que no anàvem a aclarir-nos, però al final, pues esclar, era obligatori seguir les normes que ens indicaven per a intentar parar un poc aquesta crisi sanitària, i ho portem millor del que pensàvem. Jo, afortunadament, així a casa tinc el meu espai on he treballat sempre, el meu despatx d'advocada, i bueno, pues així estic instal·lada de nou, tot el dia davant de l'ordinador, fent reunions per videoconferències, en el mòbil, i però amb moltíssimes ganes de tornar a la normalitat. Jo sóc una persona molt afectuosa, molt afectiva, i la veritat és que m'agrada moltíssim els besos i els abraços. Crec que això encara tardarà, però almenys el poder veure a la gent, i no és el mateix veure-los a través de la pantalla que veure la gent en directe. I bé, el que més trobem a faltar, com crec que tots i totes, és pues, reunir-nos en la família, reunir-nos en els amics i les amigues, però jo confio en que després del que van anunciar ahir, a poc, en l'estiu ja puguem tornar a aquesta normalitat continguda, però a aquesta normalitat, o seminormalitat. Esperem, Maria Josep, que sigui així. En qualsevol cas, i centrant-nos en la nostra comarca, en la Safor, estem parlant que la Diputació de València, Maria Josep, ha habilitat una sèrie d'ajudes en concret. Parlem al voltant d'uns 4 milions d'euros en uns efectes directes per a intentar atacar, mitigar la pandèmia de la Covid-19. En aquest sentit, quines són aquestes ajudes i quins són els objectius que es pretén, Maria Josep? Pues, a veure, la veritat és que han sigut molt més de 4 milions, perquè en un principi, en el Fons de Cooperació Municipal, que fica en marxa tant la Generalitat Valenciana com la Diputació de València, el 50-50, la Diputació ja li ha fet arribar aquests 4 milions d'euros als pobles de la comarca de la Safor, però, evidentment, després de la crisi sanitària, la Diputació ha fet un gran esforç per tal de que li arriben uns altres 4 milions als municipis de la comarca de la Safor, i així hem aconseguit que el Fons de Cooperació Municipal, aquest any, que en un principi estava previst que fora de 40 milions, ja doblàvem l'import que arribava de la Generalitat, serà de 60. Ahir mateix, en el ple que vam fer, el ple telemàtic, el primer ple telemàtic de la història de la Diputació de València, que vam fer ahir,
aprovaren ja aquests imports que arribaran als pobles de les Afores. I la finalitat és pues, que aquests diners, que suposa que els tràmits tenen molt poca burocràcia, que els arribaran en el mes de maig, ja a primers de maig arribaran també als municipis, els permeten que els pobles puguen fer costat a totes aquelles gastos imprevistos que han tingut per la crisi sanitària del Covid i també implementar les ajudes socials, que evidentment són aquelles que ells més estan ara necessitant, les tasques de desinfecció i també, com no pot ser d'una altra manera, si volen complementar les ajudes a les empreses, als xicotets, a comerços, als autònoms, que també són els grans afectats d'aquesta crisi sanitària. I en això pues, entenem que amb aquesta injecció de 8 milions d'euros als pobles de la comarca pues, podrem fer costat, perquè no pot ser d'una altra manera. I a més, penseu que nosaltres estem molt satisfets de poder donar resposta a aquestes necessitats que tenen els municipis, que per exemple la Diputació d'Alacant no ha fet, no és partidària de fer aquesta injecció de milions en el Fons de Cooperació Municipal, no ho ha fet mai, i a lo millor pobles com Dénia o Pego pues no poden tindre aquests recursos que alleugereixen moltíssim la burocràcia i que permet que siguin els ajuntaments els que decidís que no volen invertir. Una altra qüestió també que afecta la Diputació de Mar Josep és aquesta apertura, no?, del període de voluntària respecte a la recaptació, no?, d'impostos, per exemple l'IBI, impostos relacionats amb el tema de vehicles. En aquest sentit, quines són pues, això, aquests impostos que m'ha posat se hará ya para cobrar. Pues bueno, la veritat és que la Diputació de València té la recaptació, té delegada la recaptació de molts impostos de molts municipis, pues bueno, impostos municipals com l'IBI, l'impost de tractament de residus, de tots els consorcis de residus, també tenen la taxa de l'aigua, la taxa dels guals, dels mercats, tots els impostos que són municipals i els dels consorcis de residus estan delegats en la Diputació i el que sí que han fet és allargar els períodes de voluntària. Evidentment entenem que en una situació com aquesta, pues el que hem de fer és facilitar a la ciutadania el fet de no ofegar-los ara en els impostos municipals, que també són necessaris per al funcionament dels municipis, però sí que atendrem a aquelles sol·licituds de persones que puguen estar en una situació de més vulnerabilitat que altres i, evidentment, podran també demanar el pagament fraccionat d'aquests impostos i així, per exemple, pues el període s'allarga, el primer període hasta el 1 de juliol, el segon període s'allargarà hasta el 1 de setembre i el tercer fins a l'1 de desembre. Sí que és cert que s'han de cobrar dins de l'anualitat, perquè els impostos tenen han de ser de l'any i aleshores no podrem allargar-ho molt més enllà del 30 de desembre, evidentment, però sí que ficarem totes les facilitats, perquè els ajuntaments també si ens ho han demanat, per tal de que la ciutadania no tinga damunt que patir el no poder pagar aquests impostos. I en aquest estem, ja s'ha publicitat el fet de que la gent ja sap que s'han prorrogat els plaços de pagar en voluntària, tots els impostos municipals i jo crec que els que més s'afecten a la població és l'IBI, evidentment, i també les taxes de la recollida de residus, però en això ja estem pendents de que ningú es queda enrere en aquesta situació de crisi sanitària que al final ha provocat també altres conseqüències com és que moltes persones estiguin passant-ho mal econòmicament. Vicepresidenta, estem parlant també que es complixen ara 3 mesos precisament d'aquest temporal Glòria, ara per exemple, en la nostra comarca, la comarca de Safor, va resultar molt afectada. Pobles com, per exemple, el cas de Berreguard, té tota que és la façana marítima, en una sèrie d'esperfectes que, evidentment, és necessari pues, manprendre una sèrie d'obres. En aquest sentit, es van prometre una sèrie d'ajudes. Quina és la previsió de que puguen arribar aquestes ajudes i quan puguen tindre aquesta sèrie de platges, com ara, per exemple, Piles, Berreguard, tot ja en una normalitat? La veritat és que jo encara recordo el dia que vaig anar a visitar les platges de la zona, em vaig quedar absolutament sorpresa de la força que té la natura, perquè sí que és cert també que hem de tenir en compte que el temporal Glòria va registrar oles i vent que eren absolutament inaudites, mai havia passat un temporal com aquest. I jo sempre vull recordar que la Diputació de València en aquest cas sols tenim competència en la neteja de les platges. Sí que fem la neteja de les platges de molts pobles de la comarca i en aquest cas sí que es van posar a treballar immediatament en intentar netejar la platja, però per exemple la platja de Berreguard va traure tantíssima pedra que només poguérem passar per la voreta perquè clar, podríem trencar la maquinària i després com que hem de tindre en compte també que la competència de la neteja de les platges i també de la restauració dels passejos marítims és de costes, és de l'Estat i aleshores ens trobem en la dificultat de que molts municipis jo crec que si tingueren la competència delegada ja estarien les platges
llespides per a la temporada d'estiu si és que podem anar a gaudir de la platja, però evidentment tenim en compte que tot el que ve des de Madrid sembla que ve de més lluny i costa una miqueta més. No obstant, com que la Diputació ha fet una injecció de diners important, el que sí que anem a fer, i de fet ja comencem demà mateix, ja els tècnics de platges van anar a visitar la zona i la setmana que ve començarem ja la campanya de neteja de les platges i el que farem serà tenir una neteja més acurada i entenem que els municipis el que sí que demanen, per exemple, és pues, que en aquests recursos econòmics que ells tenen, allò que és competència seva, poder-ho ficar en marxa. Sí que és cert, per exemple, que es trobem en dificultats. La recollida de les canyes, que també trau, per exemple, quan hi ha un temporal com el Glòria. Pues, clar, això és competència de costes, però és que, a més, tampoc podem retirar-les immediatament perquè hi ha que deixar-les secar, perquè arrastren moltíssima arena. L'arena és un tresor que no podem llevar de les nostres platges perquè tenim absolutament clar que quan més natural està la platja, quan més formigó té, millor aguanta tempestes com la Glòria. I això està claríssim, que ja sabem que va ser un debat que va sorgir, però està clar que el que hem d'intentar és reconstruir el litoral de manera natural. I la Diputació entenem que, per lo menos, lo que correspon a l'àrea de medi ambient, estarem ahí en la neteja de la platja de manera més acurada que si cal estos anys passats. Mm-hmm. Josep, es parla de fer destinacions turístiques més segures de cara a la ciutadania. Si era important tindre un destí en, pues això, en un medi ambient acurat, en qüestions patrimonials, pues això també, rehabilitades i demés, ara, sobretot, és important ser una destinació segura. En aquest sentit, a nivell de platja, de peu de platja, quines serien les mesures que des del seu punt de vista seria necessari implementar per a poder tindre aquestes destinacions segures i poder captar la poca clientela, els pocs turistes que puguen arribar durant aquest estiu a platges com, per exemple, les de la Safor? Jo de veritat confio que quan vinga la temporada alta de la platja les coses siguin una miqueta més normalitzades. Però sí que és cert que, per exemple, en la comarca de la Safor tenim platges com Gandia, que és una de les platges que més extensió té, i evidentment ahir seria molt més fàcil poder tindre en compte les normes de seguretat per les distàncies socials que tindrem que poder guardar. Però evidentment nosaltres tenim que acatar totes aquelles ordres que se donen per a tot el país, no sols per a les nostres platges. I entenem que ahir, evidentment, des de la Diputació, el que sí farem, com us he comentat abans, és la neteja i el manteniment de les platges, ser molt més meticulosos i tindre, si cal, un dispositiu una miqueta més extens que altres anys. Però entenem també que els municipis, en aquelles coses que podran col·laborar, serà, per exemple, en el fet de poder fer les terrasses dels passejos marítims, les terrasses dels llocs turístics, una miqueta més amples, no cobrar-los als comerços l'impost per tindre la terrassa muntada i, evidentment, ahir sí que tindrem que prendre mesures de més desinfeccions de viàries, per exemple, sabem que estan fent els municipis, però això no pot parar. De cara a l'estiu, si comencem a rebre turistes, si la gent comença a eixir al carrer, hem de ser molt meticulosos en aquestes coses, guardar la distància social, no podem fer les coses malament per tornar enrere. Tenim que fer-ho bé, guardar la distància en les terrasses, la desinfecció de la via pública, que tots els establiments tinguin el gel desinfectant en els seus locals, i en això crec que els ajuntaments estaran ahí en aquest tema, perquè entenem que en els diners que els puguen arribar per part de la Diputació, pues, ells una de les coses que van a tenir en compte és fer més segures les destinacions turístiques. Mm-hmm. Josep, les distintes administracions s'han posat, després d'aquesta pandèmia de coronavirus, s'han posat mans en l'obra i d'alguna manera estan pues, anant sobre la marxa, modificant qüestions com ara, per exemple, pugui ser el pressupost. En el cas de la Diputació, també el pressupost provincial ha sofert una sèrie de variacions. Explica'ns també, en aquest sentit, quines són les idees objectives. A veure, nosaltres realment no hem fet un gran esforç des de la Diputació per tal d'implementar el Fons de Cooperació Municipal en 20 milions més, que de 40 que anaven a ser siguen 60, però això no ha suposat que hem disminuït ninguna partida del pressupost de lo que suposen obres, inversions. Ahir mateix en el ple de la Diputació vam aprovar el pla d'inversions per als anys 2020-2021, que suposen un total de 144 milions d'euros, que per a la comarca de la Safor suposen 13 milions i mig. I això significarà que els ajuntaments
quan puguem eixir d'aquesta crisi, podran també ficar en marxa aquells projectes d'inversions que tingueren també pensats. Per tant, de moment, aquests diners que hem incorporat ho hem fet en romanents d'altres anys, de coses que no havíem executat en anys anteriors, però no hem tocat, de moment, el pressupost de l'any 2020. La nostra idea és, si és possible, mantindre tots aquells projectes que per a nosaltres són importants i intentar modificar-los si considerem que en algun moment fa falta, però també tinguem en compte això, és important fer front a aquesta crisi sanitària que tenim en l'actualitat, totes aquelles conseqüències que el Covid ens fica damunt de la taula, però també que una vegada eixim d'aquesta crisi els pobles puguen també oferir que la seva economia es fiqui en marxa, ficant les obres que tinguin previstes, perquè això també significarà reactivar la nostra economia. I en això anem a fer un gran esforç per intentar no deixar enrere cap de les inversions que els nostres municipis tenien previstes. Mm-hmm. Bé, Josep, vostè també és presidenta del Consorci Provincial de Bombers, en este cas, en la seva doble vessant, vicepresidenta, en este cas, presidenta. Sí. Sí que m'agradaria conèixer quines han sigut les variacions que ha pogut sofrer el que és el cos de bombers, al respecte de protocols que han habilitat, com està la situació, com encaren, sobretot, l'estiu que ve ara de seguida. Bé, la veritat és que com a presidenta del Consorci Provincial de Bombers per a mi va ser una gran preocupació quan va eixir la crisi del Covid-19 perquè evidentment els bombers són un cos essencial que són absolutament necessaris per a la ciutadania i per a nosaltres lo prioritari va ser establir un protocol per evitar els contagis. Són un cos de més de 700 treballadors i treballadores i evidentment el que van fer va ser en principi tota la gent que treballa en oficines habilitar el teletreball. Ha funcionat molt bé, la veritat és que des d'ací vull agrair l'esforç que ha fet tots i cada un dels treballadors i les treballadores del Consorci Provincial de Bombers i tots i cada un dels bombers que en aquest cas han complit els protocols a regatable, perquè el que van fer va ser aïllar cada un dels parcs. Com vosaltres sabeu, els parcs n'hi ha un nombre de bombers que estan assignats a cada un dels nostres parcs i ells funcionen per torns, però sempre tenen flexibilitat per a poder canviar-se els torns o per a demanar permisos si tenen qualsevol qüestió personal. Però el que van fer va ser evitar aquest tipus de canvis per tal de que no se mesclaren uns en altres i així evitar que se poguera escampar el contagi en cas de que algú pues, poguera resultar contagiat. I considerem que funciona molt bé perquè després de quasi dos mesos, perquè nosaltres ja ens ficarem a treballar sobre este protocol a finals de febrer, aleshores ja fa dos mesos, sols hem tingut 6 casos positius de 700 treballadors, lo qual significa que ha funcionat bé i ara ja estem treballant en el document del protocol de la desescalada, que evidentment hem d'estudiar perquè és importantíssim que continuem tenint molts casos positius perquè és ara, de cara a l'estiu, quan realment els bombers tenen més feina, perquè sí que és cert que el fet d'estar les persones en casa, això que ha provocat? Pues que no han hagut tants accidents de tràfic, per exemple, i aleshores els bombers hagin tingut que actuar menys, no han hagut incendis en naus industrials, perquè moltes empreses han estat tancades, que també és una de les grans incidències, i sí que han tingut un repunt d'incendis en els domicilis perquè la gent ha estat més temps en casa i també algunes pèrdues de persones que tingueren que varen, per exemple, participar en la búsqueda del xic este que va perdre a Gandia. Però sí que és cert que per exemple, també hem notat moltíssim, i això és molt curiós, com la natura, quan la gent no és al carrer, es fa ama de la mateixa i han tingut que intervindre en la retirada de moltíssims eixams d'abelles. Perquè, clar, com el ser humà no els ha molestat, doncs elles han fet les ames dels carrers i ahir ha sigut una de les actuacions que han fet els bombers. I sí que és cert que ara ens preocupa de cara a la campanya d'estiu, doncs evidentment ja estem pensant que és cert que la climatologia fins ara ha sigut molt benèvola, ha plogut molt i per tant hem registrat un nombre d'incendis si comparem amb l'any passat molt inferior, però també és cert que una vegada plou també després els boscos van moltíssim i tenim por de que quan vinga la temporada de l'estiu tinguem més incendis dels normals perquè ja es cap més vegetació i ja hem començat les tasques de vigilància des de les brigades de Divalterra, les brigades de Traxa i de Baersa, també estan ja en les tasques de vigilància perquè evidentment no podem oblidar que la gestió forestal és importantíssima per evitar els incendis forestals i des d'ahir, des de l'àrea de medi ambient, per a nosaltres és importantíssim també que se reprenguin aquests treballs de gestió forestal per la qual també invertim el doble de diners que l'any passat perquè sabem, com sempre em diuen els bombers, Maria Josep, no podrem evitar que hi hagi incendis, però si fem una bona gestió forestal
podrem aconseguir que no siguin tan brutals. I en això estem, i intentant que ara quan vinga la desescalada, pues que no hi hagi un repunt de contagis i que el cos de bombers estigui ahí preparat per a lo que cal, que és, en cas de que tinguem qualsevol incendi forestal aquest estiu, pues donar-li resposta ràpida. Maig Josep Amigó, presidenta del Consorci Provincial de Bombers i també vicepresidenta de la Diputació de València, agrair-li la seva presència i, com no, també donar-li les gràcies per la important llavor que estan emprenent, no només des de la Diputació de València, sinó, evidentment, i aquest cos de bombers que cada dia rep un aplaudiment per part de tota la ciutadania. Gràcies per tot. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim en este test de magazine i avui anem a parlar d'una qüestió interessant i de molta, moltíssima devoció, així, a la ciutat de Gandia. Ens anem a traslladar fins a l'església de Sant Roc, més coneguda col·loquialment, popularment, com a l'església del Beato. Estem parlant del Beat Andreu i Bernon. És tota una comunitat i hi ha moltes qüestions que parlar perquè estos dies enrere s'havia d'haver estat celebrant, diguem, aquesta devoció, aquesta passió pel Beatet, conegut també popularment així a Gandia. Les novenes van finalitzar fa uns quants dies. Així van poder veure el passat dia 18 d'este mes d'abril aquesta processó que van recuperar perquè no va poder celebrar-se la missa, perquè no va poder celebrar-se enguany. Anem a parlar del Beat Andreu i Bernon, de la seva devoció, de l'església de Sant Roc, i ho fem amb el president de l'associació del Beat Andreu i Bernon, Jesús Motolio. Jesús, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal, com esteu? Molt bé, encantats i agraïts perquè vulguis compartir amb nosaltres aquesta tradició que es du a parlar de l'església de Sant Roc, del Beat Andreu i Bernon, que Jesús enguany s'ha viscut d'una manera amb resignació molt especial, no? Diferent. Bueno, diferent per les pels aconteciments, per la confinació que estem patint, però jo pense que gràcies a vosaltres per aquesta transmissió d'aquesta missa del dia 18, el dia de ell va morir la matinada del 17 al 18 d'abril, que és el dia de la seva festa del seu sant. Sabeu també que tots els 18 de mes celebrem l'Eucaristia i novena en honor al Beat. Jo crec que ha estat l'Església, encara que estava buida, ha estat més plena que mai, perquè gràcies a vosaltres, a la vostra retransmissió, la vam fer arribar a tota la feligresia de Gandia devota al Beat. De totes formes, tinc que dir-vos que el Beat, el que li resta, el que està damunt d'ell, nosaltres que estem ahir en l'Església i estem treballant i lluitant per ell i donant-lo a conèixer, creiem que està propet, és a dir, que és una persona que escolta i que avui en dia segueix fent favors. Estem parlant d'aquesta celebració en aquesta novena, l'última novena que es va celebrar, crec que va ser el passat dia d'aquesta, no? El dissabte, el divendres abans d'aquest dissabte, quan es va recuperar la imatge de la missa, però el cap de setmana passat, la novena s'acabava el passat dissabte, dia 25, i el dia 26, el passat diumenge, Jesús, era aquesta festa gran, per dir-ho d'alguna manera, amb la processó, que enguany havia de ser especial per un motiu molt puntual que passa cada 5 anys. Comenta'ns. Pues sí. Cada 5 anys la Junta Directiva va acordar que cada 5 anys tenia que eixir el Beato, el que està jacent. Cada 5 anys, com enguany és 20, pues li tocava eixir enguany. A més, havien fet unes millores en quant al trono perquè tenim demanda de porteadors i perquè el poguera portar més gent i que poguera ser més còmode el portar-lo. Però el més especial era que es treia el Beato Jacent. Però que, a més, el Beat Jacent té una particularitat, de que porta els seus restos, les seues coses, les troballes que van recuperar de la foguera quan el van cremar, les porta en l'esquena. És a dir, que haver eixit, les restes del Beato haver eixit per el carrer de Gandia. I aquesta imatge del Beat Jacent és cada 5 anys quan eix al carrer, suposa que és per allò de la conservació, no?
Exactament, a part de que tant la imatge de Jacen com la imatge que està que iix la resta els siguients 4 anys estan restaurats. Vull dir, un es va restaurar l'any passat i l'altre fa 4 anys es van restaurar, 4-5 anys es va restaurar. Vull dir, estan restaurats, estan en condicions, estan bé perquè les talles, pues, per el temps, per sí, el clima, per els canvis de temperatura, pues, ho pateixen. Tot estan restaurats, però el que és novetat i el que és novedós és el traure cada 5 anys el Crist Jacent, perquè la gent li té molta devoció i li té molta fe. Què té el Beat Andreu Hivernon? Tu ho acabes de dir. A més, l'església de Sant Roc és un dels espais més particulars de la ciutat de Gandia i és molta la devoció que hi ha per el Beat Andreu Hivernon. No sé, per què? Hi ha algun motiu concret? Perquè el Beato era molt humilde, era una persona de molta fe. Li tenia molta fe a l'Eucaristia, li tenia molta fe a la Mare de Déu, donava de menjar, cuidava els horts. Era una persona tan humilde i tant d'això que s'apiada de la gent. Entonces la gent li resta molt. I a més, avui en dia, nosaltres que estem ahí, sabem que seguís fent favors i que està ajudant a la gent. Des de quan existís, perquè tu eres president de l'associació del Beat Andreu Hivernon, crec que president des de fa vora uns 8 anys, no, Jesús? Sí, més o menys, sí. I l'associació, però l'associació ja és d'anar molts anys enrere per a parlar dels seus orígens, no? Sí, d'anar-te'n pues, als anys 40, després de la Guerra Civil. Ahir tota la tradició de directives del Beat i tot això ve per tradicions familiars. Vull dir, n'hi han hagut famílies de lo que és la Barrià que ens han anat portant a l'associació del Beato endavant, no? Després ja es va agarrar, quan va entrar Terencio, va inclús, Terencio Morán, va inclús fer els estatuts i va passar pel registre de l'arxobispat i tot això perquè estigueren presents en tot el que és l'associació del Beat Andreu. Veiem que tota una tradició sí, la ciutat de Gandia. Abans comentaves, Jesús, el trono Anda, que va ser restaurat per a donar una major, més possibilitat a més gent, no? Perquè està tal la devoció que la gent vol portar-lo. I també sobre l'estandard, què podem dir? Bueno, sobre l'estandard, pues, n'hi ha que dir que enguany s'havia fet un estandard nou, que tot el que és l'estandard, el bordat i tot això, pues, la nostra madrina, que això és una bendició de Déu, Marilola Sancho, ho havia fet la donació d'aquest estandard i estàvem, pues, també, pues, el tenien que haver venit el dia del seu sant, el dia 18 d'abril, i vamos, no ha pogut ser, pues en fi, ja vindran tiempos mejores. I en quant al tema del trono, pues s'havia restaurat, s'havia posat un mecanisme de ferro en la part de baix per a que poguera portar més gent. És a dir, nosaltres tenim demanda de porteadors, però ens fa falta que la gent s'apunte i que es faci soci del Beato, perquè nosaltres els gastos de lo que és ixa novena i ixos 9 dies de novena i lo que és la festa gran ens costa una miqueta el poder fer front. Entonces sí que ens faria falta que la gent s'apuntara. Són 15 euros a l'any. Però vull dir-te que sí, que n'hi ha demanda de porteadors, però lo que ens faria falta és gent de Gandia que ens ajudarà una miqueta. Clar que sí, Jesús. Tan sols la gent és acostar-se, no?, a l'església, suposo, de Sant Roc i ahir sí, preguntar per vosaltres. Sí, sí, i si no és els mateixos retors que n'hi ha allí, ho apunten i no n'hi ha problema. Estem parlant, Jesús, d'una comunitat del Beat, veritat? Sí. Bueno, ara és una rectoria. És a dir, comunitat és comunitat perquè són 4. És a dir, està el padre rector, que és el padre Heriberton, el vicerrector, que és el padre Fernando, el hermano Santiago, que és un hermano, i el seminarista, que és... Hermano és que li faltarà un any o això per a cantar missa. I el seminarista, que és Bruno, que és el que està...
Els quatre estan estudiant en València. Dilluns i dimarts estudien en València i dimecres, dijous, divendres i dissabte tenen obert de les 10 del matí fins a l'una de migdia. Però estan, el que vulgui buscar-los o trobar-los es troben en seguida. Vull dir que estan en casa i estan a la disposició de la filigresia. Mm. Què és el que passa? Per què rectoria? Perquè no té parròquia. Vull dir, dependeix, per exemple, la parròquia dependeix de la seu. Ells dependeixen de la seu i del vicari episcopal, que és don Paco Reverde, que és el pàrroco del Grau. Entonces, al no tindre barrio, és rectoria. Mm. I ells, perfecte, des de la rectoria, són els que manen, fan i desfan. Mm. Igual com nosaltres, les cotes i tot això, que nosaltres traquem, que ens queda aixina aixina, nosaltres vivim de la lotería i de les poques cotes que tenim. I ahí el que fem és, si fa falta alguna cosa per a l'Església, fa falta alguna cosa per a la comunitat, doncs nosaltres estem disposats, perquè nosaltres no volem més diners per res més. Sí. Bueno, esperem que volem compartir esta passió amb vosaltres, esta celebració, esta vivència d'estos dies, que no ha pogut ser de la manera tradicional, però volíem recuperar aquests moments d'alguna manera, sí, a través del magazine de Teresa Fora amb vosaltres. Va ser tot un honor poder recuperar aquesta missa del passat dia 18 i esperem que el pròxim any les circumstàncies siguin altres, molt més favorables, més positives, i que sí, que de les novenes passem per la missa, passem per la processó i no ens perdem ni una d'esta gran celebració al voltant d'una figura tan volguda, estimada i venerada com és el Beat Andreu Ibernón, ací a la ciutat de Gandia. Irem a insistir que tota aquella persona que vulgui formar part d'esta gran família tan sols és acostar-se a aquesta fantàstica església de Sant Roc, que ho tenim en pleno centre històric de Gandia, acostar-se, preguntar i ja està. És tan fàcil com això, i a viure la festivitat del Beat Andreu Ibernón. I si em permetixes afegir, nosaltres últimament també la gent que està malalta o necessita, quan està així malalta o està un poc més apurat, el que fem és deixar relíquies del Beato perquè siguin més arropades i tinguin el Beato proper. Vull dir que és una de les coses que nosaltres estem deixant i estem fent. Les relíquies del Beato van a gent necessitada, gent que està en moments de malaltia i sent reconfortades sobre aquest tema. Companyerisme i humanitat al 100%, podríem dir, i moltes més coses, totes positives. Jesús Montolío, com a president de l'Associació del Beat Andreu Ibernón, moltíssimes gràcies per compartir tots aquests sentiments amb nosaltres i seguirem parlant del Beat Andreu Ibernón. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies per poder donar a conèixer un poc més el que és l'associació i el que és el Beat Andreu Ibernón. I no voldria acabar de que en aquesta pandèmia que ens ajuda, que tant el Beato com la Mare de Déu de Dolors ens emparen i ens ajuden i ens il·luminen i que no ens abandonen. Perfecte, Jesús. I tenim un dia de pandèmia. Una forta abraçada i cuida't. Igualment, gràcies. Fins així este mes d'avui, en este test de magazine a Telesafor, però recorden que encara ara anem a escoltar amb molta gana i amb molta il·lusió ese nou conte que ens arriba de la mà de la mà i de la veu, de Lola Camarena, bibliotecària de la xarxa de biblioteques municipal de Gandia. Un conte que, de nou, com ahir, està relacionat amb el Dia de la Mare. Per cert, que el Dia de la Mare és el pròxim diumenge. I vostès, podeu participar en un programa especial que anem a emetre a les 10 de la nit d'aquest diumenge, 3 de maig, a motiu del Dia de la Mare. Podeu enviar-nos els vostres vídeos gravats en mòbil en forma horitzontal, felicitant a la vostra mare, dient el que vulgueu, siga més extens o més curt. Graveu el vídeo i l'envieu per WhatsApp al telèfon 636 72 43 66. I això es veurem tots els vídeos rebuts diumenge a les 10 de la nit. Però el mateix diumenge a les 12 del migdia, ací en Telesafor, repetició de la cursa
de la Dona de Gandia del 2019. Per a nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i la programació continuarà després del conte amb el programa Queda't a casa, que Telesafor te trau. Que passen un bon llarg cap de setmana i dilluns els esperem a tots ací. Hola, bon dia a tots i totes. De nou estic ací amb un llibre molt especial que m'agrada moltíssim. Un llibre que parla de regals. Estos dies que estem a casa tots confinats han sigut els aniversaris de grans i de menuts i clar, no hem pogut celebrar-los com és habitual. Però este llibre, sabeu què? Parla de regals, de la importància ja no del regal físic, sinó de la persona que fa el regal, de com se ho ha preparat, de quina és l'emoció en la que vol desitjar-te felicitat amb aquest regal. Este llibre es diu Un regalo diferente, de Marta Azcona, il·lustrat per Rosa Osuna i de l'editorial Calandraca. És allò que podrien dir ja un imprescindible, aquest llibre. Este vaig a fer-lo en castellà. Era el cumpleaños de Marcel i Marcel invitó a Tristán a merendar en su casa. Cuando Tristán llegó, le dijo ¡ay, felicidades! Y le dio un pequeño paquete. Marcel abrió aquel regalo y dijo es un trocito de tela que me ha sobrado de las cortinas. ¿Te gusta? Un trocito de tela así, como esta, que a mí también me sobró de las cortinas. Bueno, pues hubiese preferido una peonza, pero bien. Marcel invitó a su amigo a merendar unos deliciosos pastelitos de nata. Pero claro, para no ensuciarse, ¿qué podían hacer? Cogieron el trocito de tela que había sobrado de las cortinas, se lo pusieron alrededor del cuello y empezaron a comer. Oye, pues muy bien aprovechado ese regalo. Después de merendar, los dos amigos se fueron a dar un paseo, pero hacía un sol, hacía una calor y ya sabemos que el sol a la cabeza es lo peor. Así que decidieron ponerse el trocito de tela que había sobrado de las cortinas como un pañuelo en la cabeza y los dos se fueron a pasear. Llegaron a un valle y encontraron un río, pero como estaban tan cansados de subir y caminar, no tenían fuerzas para nadar. Así que mira lo que hicieron. Encontraron un tronco, ataron el trocito de tela y con el viento, remando un poquito, pudieron navegar. Más tarde subieron a una montaña enorme, enorme, que hacía mucho viento. Y claro, como no querían que les doliesen los oídos, cogieron el trocito de tela, se lo pusieron alrededor de la cabeza y pudieron subir y el viento no les molestó. Mientras contemplaban el paisaje, los dos con ese trocito de tela, con ese regalo, empezó a anochecer y claro, como no querían llegar tarde a casa, mirad lo que hicieron desde lo alto de aquella colina. Cogieron el trocito de tela, cada uno de dos esquinas y llegaron corriendo a la casa. Tomaron un atajo por el bosque, pero por miedo a que les saliera un fantasma, empezaron pronto a correr. No querían tener problemas y llevaban siempre su regalo diferente, su pequeño trocito de tela. Por fin llegaron a casa y Marcel le dijo, ¡oh, muchas gracias Tristán por tu regalo! ¡Ha sido mucho mejor que una peonza! Tristán cogió su bicicleta y se fue pedaleando. Y Marcel cogió el trocito de tela y le dijo adiós. Pero durante todo el cuento, alguien lo ha estado mirando y ha dicho, eso es un regalo muy interesante. Y de la ropa tendida que había en el corral, este personaje que en el cuento está, ha recortado un trocito de esa tela con la que él jugará. Y cuento contado, un regalo diferente, seguro que es el mejor
regalo del mundo. Muchas, muchas gracias.